Xbox. Our planet vaya DJ, poquito. Avui us vull parlar del meu disc més ambiciós. Vaig trigar 3 anys a gravar-lo i vaig crear un nou estil. El conceptual House Techno Opera Chill Out. Conceptual House Techno Opera Chill Out. Vaig ser un pioner. En aquest disc vaig ficar-hi una orquestra sinfònica. 3 cors d'església. 30 percussionistes africans. Guitarristes de thrash metal. I un cowboy despullat que tocava carpa de boca. L'amor!